Noubert i Nou7 són dues cooperatives socials que estan a Vilafranca del Penedès, que van néixer l'any 94 i l'any 97 i que tenen el mateix objectiu, donar feina i oportunitats de formació i d'ocupació a persones amb discapacitat o persones que venen derivades de serveis socials i que tenen una problemàtica afegida a l'hora de buscar feina, de treballar i de mantenir la feina. Noubert i Nou7 neixen de la mateixa manera. 5-6 persones que acaben de fer un curs de formació promogut per l'Ajuntament de Vilafranca i que veuen que els seus companys troben feina i ells tenen una raó especial que fa que els hi costi més i decideixen, d'acord amb l'Ajuntament de Vilafranca, buscar una solució col·lectiva al seu problema personal de no trobar feina, que és crear les cooperatives. L'Ajuntament dona uns primers serveis perquè pugui arrencar, aporta un gerent perquè doni suport, i d'això que va ser l'any 94-97, ara Noubert i Nou7 donen feina a 175 treballadors, facturem pràcticament 3 milions d'euros entre les dues cooperatives i el 70% dels treballadors són persones amb especials dificultats per treballar, per trobar feina i per mantenir-la. Les cooperatives gestionen diferents activitats de negoci que permeten generar els llocs de treball que són per les persones amb especials dificultats. Des de serveis de jardineria, recollida de residus, gestió d'horts urbans, fins a temes de neteja, consergeria, que ens permet tenir diferents perfils de treball per ajustar bé les possibilitats de les diferents persones a les que els oferim un acompanyament laboral. Les cooperatives desenvolupen la seva acció des de 3 eixos principals. Un, l'atenció a persones, comú per a les dues cooperatives, ja siguin persones que tenen dificultats per una raó de discapacitat o malaltia mental o per raons de caràcter social. A l'arrelament al territori, la voluntat de les cooperatives treballem a Vilafranca, treballem a l'Alt Penedès i tenim vocació de vincular-los a entitats, agents socials i econòmics del territori i després el fet cooperatiu. Són dues cooperatives i, per tant, dues entitats que tenen la voluntat de poder-se gestionar de forma col·lectiva. Assemblees contínues, cada 2 o 3 mesos d'assemblea, un consell rector molt present, que cada 15 dies es reuneix, i una voluntat, que a vegades és molt difícil, però que intentem anar avançant, d'anar prenent les decisions de forma el més col·lectiva possible. Participar del programa RACOP ens permet trobar-nos amb altres cooperatives i identificar oportunitats per treballar plegats i així poder fer més coses i fer-les millor.